Podria ser que l'aigua de les fonts porti whisky i per això té tantes visites? Tots marxen molt contents. Podria ser, en definitiva, que la gent de Castellar de n'Hug mengi a distància per trobar els croissants, o com diuen a França, croissants més petits, per així no engreixar-se tant? Pensem-hi, perquè tot és possible. Que macos els meus reis, eh? I quines vistes, eh? I quina quantitat d'aigua que surt, de les fonts del Llobregat. I quin ressò que té el concurs dels gossos d'atura i els pastors. Castellar de n'Hug no està prou valorat, eh? Quin país. I ara com es deu sortir d'aquest poble? Hauré de posar el GPS.